no m'ha estat bé, no m'ha estat bé la primera part. No és qüestió de dir si la primera o la segona està bé o malament, però sí que és veritat que són dos cares de l'equip totalment diferent. Una en la que estem trepitjant àrea constantment, que és la segona part, parlem a la mitja part, crec que hi ha un canvi ja no només d'actitud, també de posicionament, i llavors també és veritat que a la primera part el que teníem plantejat estava ben plantejat, el que passa que no ha acabat de no sortir, sinó no m'ha estat bé, crec que els jugadors tampoc han estat bé, però perquè no s'hi trobaven al lloc, llavors potser això és culpa meva, però que al final hem patit 2 gols quan creiem que realment no érem justos perdedors com 0-2 per anar a la mitja part, evidentment, no? Però bueno, després hem canviat, hem intentat ser més valents, hem canviat una miqueta les formes, hem donat joc per fora, també hem tornat a treure una trauma de darrere, hem acabat amb 5 homes a dalt, i bueno, crec que hem tingut opcions per empatar, però sí que el partit ha sigut una mica ensupit, no? Perquè tenies unes aspiracions, sobretot que la primera part sigués més semblant a la segona, i quan te'n vas sembla que hagis tirat 45 minuts.